Girona ha estat el 6 i 7 de desembre el centre d'atenció del patinatge artístic a nivell internacional amb la celebració de la Copa de Nacions, primer trofeu Ciutat de Girona, al pavelló de Fontejau. Divendres s'obria així la competició de la mà de la regidora d'Esports, Isabel Moradàs, que va donar la benvinguda a tots els participants. Girona, ciutat esportiva, Girona que brilla, Girona que emociona, i amb l'esport també emociona. Avui podem veure en aquesta pista magnífica amb tots aquests equips que lluiran i donaran espectacle a la nostra ciutat entre avui i demà. Des de la tarda del matí fins a les 8 del vespre, centenars de patinadores i patinadors catalans i d'altres equips vinguts des d'Argentina, Itàlia o França, entre d'altres, van competir en les categories de grup show o precisió. El Club Patinatge Olot es va proclamar campió en la categoria de grup show amb l'espectacle No hi ha res impossible. L'alcalde de Girona, Carles Puigdemont, els va fer l'entrega del trofeu. Mentre que el Club Patinatge Girona, amb la coreografia Ni tu ni jo, va aconseguir el segon calaix del podi. El tercer classificat va ser pels representants italians, el Tresino.